A la primera planta hem fet dues zones diferenciades. Una és la zona vermella que tenim preparada per si passés un rebrot, poder aïllar les persones en el minut 0. Tenim una altra zona que és la zona groga, que és una zona de semiaïllament. Aquí és on han d'anar les persones que ingressen al centre. Després que ha passat el temps ja passen a l'habitació definitiva, que són les zones verdes, que ja poden fer vida normal amb les seves unitats de convivència. El que sí que s'ha creat abans, quan ingressava una persona, veia molta gent, coneixia molta gent. El fet de les unitats de convivència fa que, al conèixer a la seva unitat, a les seves persones que estaran al seu costat, sigui més fàcil la integració al centre. Sempre tenen les mateixes auxiliars de referència i sempre estan a les mateixes persones.